Bankia i Banc Mare Nostrum han aprovat l'inici del procés de fusió. Les dues entitats bancàries han decidit encarregar els estudis econòmics sobre la viabilitat de l'operació a empreses i assessors externs. Segons les previsions, aquesta fusió, que donarà lloc a la quarta entitat financera més gran d'Espanya, podria ser una realitat en el darrer trimestre d'enguany. Això quan avui han conegut que BMN va tenir l'any passat 39 milions d'euros de pèrdues.